El matí de Catalunya Ràdio. Rellotge d'emocions que no s'esborren un rellotge que ha girat i ha girat i ha girat i continua girant, perquè aquesta tardor farà 50 anys que el cantautor de Xàtiva, Raimon, va fer el seu primer concert a Barcelona, un any abans havia començat a cantar en públic a València. Per recordar aquesta efemèride, Raimon començarà la setmana que ve una gira de concerts per a universitats europees i el 30 de novembre farà un concert al Gran Teatre del Liceu. Raimon, molt bon dia. Bon dia quan un parla del vent, o de diguem no, i veu el moment actual, eh, dius, vostè està <laughs> més de moda que mai. Quan vam presentar la roda de premsa, em van demanar de de si m'inspiraria la situació actual cançons. I jo vaig dir que normalment no, no és una cosa mecànica. Tu dius no. unes coses, eh, o no t'inspiro. Jo he intentat de vegades fer... Per exemple, me'n recordo la guerra al Vietnam, que volia fer una cançó i tot el que me' siga eren xurros. I no, I no, i, no, i, no, I no vaig fer cap cançó. Sí. Però, en canvi, vaig pensar, i no ho vaig dir, perquè dic tampoc es tracta ara de presumir de res, d'unes 10 o 12 cançons que podrien... Vaja, 13 de març, cançó dels creients, el té conegut sempre igual, el d'un test d'un país, el cantarem la vida, el diguem no, segur que me'n deixen unes quantes més, perquè no tinc tanta memòria. Però aquestes són Però per avui. Aquestes, si tu les escoltes ara, no tens la sensació de que estan fetes algunes fa... Mira, el diguem no, exactament, farà 50 anys. I com va néixer el diguem no? El diguem no va néixer amb, amb unes experiències personals. Nosaltres estàvem eh, a la universitat de València, eh, em sembla que era l'any 62, 62 no? diguem-nos del, 60, del 63, o sigui, l'any que ve farà 50 anys, encara mm -hmm. té 49. I... Ho hem de celebrar, l'any que ve, doncs, has de tornar, eh? Sí, hem de tornar, sí. I estàvem allà menjant en el seu, perquè érem estudiants que no teníem un duro, i, i després de, de, de dinar, uns amics diuen era pel maig, i diuen, escolta, diu, anem a, a casa de no sé qui, que han, portat uns dies del braçans i no sé què, i tal, igual. llavors no es trobava aquestes coses. Jo dic, jo no puc, perquè haig d'estudiar, que tingui l'examen, més jo estudiava amb beques i tot això, i me'n vaig anar a la biblioteca. A ells els varen empresonar. Mm -hmm. Els van agafar, els van empresonar, perquè havien repartit uns pamflets o no sé què i tal. I jo em vaig escapar perquè vaig anar estudiant, mira quines coses en la vida. Ja diuen, I a partir els llibres són el futur. A partir d'aquesta sensació, les lectures... Jo recordo l'home revolter de, de Camus, que comença a dir, que és un home revoltat? Un home que diu no. Aquesta és una de les primeres frases del llibre. Uh -huh. I això em va impactar. I després, el que jo havia viscut sigui amb, amb, aquests, amb aquests companys... Si sigui... revoltem-nos. Exactament. Mm -hmm. era, era una cosa de, diguem no, i, hem de ser molts. Era mm -hmm. primer, fixa't, és un no, jo dic no, diguem no, nosaltres. És a dir, ja surt un nosaltres, surt la consciència d'un col·lectiu. I això jo tenia 22 anys. Mm -hmm. Les coses passen quan passen. Aquí, com a mínim, hi ha una certa consciència d'allò que està passant. El País Valencià potser no és així. No, no és que no és així. Aquí s'ha creat, afortunadament, un camp de comunicació propi que, en certa manera, és com un antídot d'un adoctrinament constant des del començament i des de segles. Però des del començament de lo que ara en diuen que ha estat tan bé que és la transició, que jo soc dels que crec que no ha estat tan bé, ni molt menys, doncs eh, aquí es crea un camp de comunicació. I aleshores hi ha, ja, per pues això, una mica d'antibiòtica. Per Però fora d'aquí, és com si Catalunya no existís. L'única versió que es dona de Catalunya és la que surt des del centre habitualment i normalment amb una, amb una visió distorsionada, mentint, o l'insult directament sense més ni menys. És a dir, aleshores tu parles amb gent, amics de València i tot això, que de no ser que siguin militants d'una un, causa molt concreta, etc, el que és la, la majoria de la població està vull dir, absolutament que no té ni idea del que passa aquí. Després mm. alguns venen a Barcelona, oh, que maco, que tal i que qual, però el, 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 el fenomen, vull dir, TV3 no es veu des de fa molt de temps. És quan... més, hi havia una ILP que l'han vetada, vetada, el dia 11 de setembre sí o, està, o el 12. Però si sí està claríssim, és la mateixa carta de, del senyor Rei, que per mi és un personatge que quan diu que anem tots junts, home, tots junts a caçar elefants anirem ben És que l'autoritat la, l autor, l moral d'aquest home, quan diu aquesta cosa, s'hauria de, de tenir en compte, a part de, que és una cosa d'una ambigüitat que, que igual serveix per un fregau que per un guisau. Vull dir jo m'he cap parat, i a més en aquestes circumstàncies, dir aquestes coses tant, que si l'unitat, que si... Sigui... Però això jo ho sabia. Mm -hmm. sigui. O sigui, jo estat... Jo, jo tinc 71 anys. O si sigui, a mi no m'han parlat mai d'altra cosa que de la unitat, vull dir, és que una cosa... quina novetat, vaig a i... I a partir d'aquí com s'avança? Perquè, a, a, diguéssim, que gran part del poble va sortir al carrer, ja, ha, jo crec que és un que no, però... Jo crec que és un impàs que, que és... Des, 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 d'ells, és a dir, des d'aquí això pot créixer, perquè va sortir el una part de la gent, després hi haurà les votacions, i es veurà el què, també, perquè, clar, fins ara tot això queda... En... Eh, jo me recordo un, un Twitter que vaig llegir en, en del Bozzo, sí. Bozzo, que deia ara hi hem demostrat que sabem fer unes manifestacions magnífiques, hem de demostrar que també sabem fer altres coses, i ara és el que ve. Vull dir esclar, la idea d'espectacle és meravellosa, el que va passar és una cosa... De, bueno, I va posar allò, ja no poden obviar-ho, Ara han de dir sí, no, com, de quina manera, no? Mm -hmm. Perquè els recitals vagin, vagin la mar de bé i també estarem molt pendents de, del que passi al, al Liceu. Arribem a les 10 del matí, però deixem que et pregunti com veus el futur de Catalunya? Què passarà? <laughs> el que jo crec que passarà no ho sé. El que sí crec que hi haurà una hostilitat cada vegada més forta, la carta del rei és, que era, és impertinent, no, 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 no ve a compte, i moltes coses que ja he sentit per ràdio que un es queda parat, i, i el posicionament encara és, diguem-ne, allò que no sabem ben bé per on s'anirà. Però jo crec que aquí s'ha de fer... Primer s'ha d'acceptar allò del, del dret a l'autodeterminació, que tots si els partits, excepte, em sembla que era l'Aliança Popular, estaven, de, estaven d'acord. No sé per què ara no, no parlen de l'autodeterminació. Això és molt important per, per anar fent les etapes que calgui. Uh -huh. I després, clar, aquí hem d'estar molt a la guai, dir que tot sigui absolutament impecable, com aquella manifestació, que no hi absolutament res. Vull dir, que no hi hagi aquestes sortides de, de, que, que de vegades passa per l'entusiasme i totes aquestes coses, que l'únic que fan és donar la imatge claríssima perquè si tu, què sé jo cremes una bandera, el primer que sortirà en qualsevol lloc de, de cosa internacional serà això mm -hmm. perquè fixa't, la situació és complicada, Itàlia com a estat no ho no tindràs còmplice França com a estat no la tindràs uh, Gran Bretanya tampoc, o sigui que això s'ha d'anar jo no sé quines complicitats es tenen des d'aquí i quina és la situació internacional ara jo crec que a més Europa més possibilitats a més Europa, més possibilitats. A menys Europa, menys possibilitats. Aquesta és la meva opinió. Ara, això com es fa? Jo no en una persona que... Un ho anirem explicant. Si no m'hi hagués dedicat... I ho anirem cantant, espero. Sí, sí. Jo continuaré cantant mentre pugui. Mentre pugui i pugui, tingui alguna cosa a dir i la gent interessi, perquè el dia que veja que organitzem el tinglado i no, i no ve ningú a dir bueno, no, no, és el se cas, no eh? de pensar. No és el cas. Llarga vida, Raimon. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu. Ara més que mai, rigor proximitat, pluralitat, compromís. El matí de Catalunya Ràdio amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.